Benvinguts. Avui, la circumferència, el cercle i el número pi. Una circumferència és una línia corba, tancada i plana on tots els seus punts estan a la mateixa distància d'un punt anomenat centre. Tots els punts a la mateixa distància. Alguns elements que podem trobar en la circumferència són el radi, que són infinits, o és un punt que uneix amb el centre de la circumferència. Hi ha infinits radis. La corda seria un segment d'una línia que talla la circumferència per dues parts. L'arc, que seria les parts en què queda dividida una circumferència per una corda, per tant tindríem un arc i un altre arc. I el diàmetre. El diàmetre seria una corda que passa pel centre de la circumferència. En aquest cas equivaldria a 2 radis. I dividiria la circumferència en dues parts iguals, semicircumferències, que serien dos arcs exactament iguals. La longitud i el nombre pi. El nombre pi, en matemàtiques, és conegut també com la constant d'Arquimedes. És un nombre racional, és a dir, que no es pot expressar en forma de fracció ni en nombres enters. Aquí tenim un exemple del seu valor. Com veiem, hi ha punts suspensius, no es coneix el final del nombre. Per treballar podem usar una aproximació per fer els càlculs més ràpid, 3,14. El nombre pi en realitat és la relació que hi ha entre la longitud d'una circumferència i el seu radi. Si jo faig rodar una roda, la seva longitud, després d'haver fet una volta sencera, veuré que són 3, alguna vegades el seu diàmetre. Per tant, per calcular la longitud d'una circumferència de 2 centímetres de radi, multiplicarem la longitud del diàmetre, 4 centímetres, recordem que un diàmetre són 2 radis, i multiplicarem per pi. Longitud, diàmetre per pi, 4 per 3,14, 12,56. Així doncs, per calcular la longitud d'una circumferència, tinc dues opcions, multiplicar el diàmetre per pi, o el que és el mateix, 2 cops el radi per pi. El cercle i la seva àrea. Un cercle és l'espai que hi ha limitat dins d'una circumferència. Aquesta superfície la podem calcular a partir de l'àrea de radi al quadrat per pi. L'àrea de qualsevol polígon regular és perímetre per apotema dividit entre 2. Si el perímetre d'una circumferència és pi per diàmetre, o el que és el mateix, pi per 2 cops el radi, i l'apotema d'una figura és la distància que hi ha del centre de la figura en perpendicular a un punt de la figura, en el cas de la circumferència seria un radi, tenim que l'àrea del cercle seria el seu perímetre, pi per 2 per radi, pel seu apotema, que és el radi, dividit entre 2. Com que multiplicar i dividir entre 2 és el mateix, i radi per radi és radi al quadrat, l'àrea del cercle és pi per radi al quadrat. Esperem que ho hàgiu entès tot. Vinga, fins la propera.